Bon dia. Esquerra Unida denunciem que en el plec de condicions per a la concessió a una empresa privada de la projecció de cine al Teatre Municipal, el govern del Partit Popular està incomplint l'ordenança municipal que regula l'ús dels edificis municipals per a desenvolupar activitats en ànim de lucre. De fet, el Partit Popular està regalant més de 100.000 euros a aquesta empresa, a l'empresa que se quede i se concurs. Com ja hem explicat en altres ocasions, Esquerra Unida estem d'acord en que se faci cine al Teatre Municipal. Entre totes les possibilitats que n'hi havia, el Partit Popular ha triat una, que és fer una concessió a una empresa privada per a que faci el cine cobrant una entrada i utilitzi el Teatre Municipal per a fer aquesta activitat. Per això l'Ajuntament cobra un cànon a l'empresa que fa el cine. En lo que no podem estar d'acord de ninguna forma, perquè ens pareix que és absolutament incomprensible i no té ningú sentit, és que l'Ajuntament cobra un cànon molt inferior al cost que té obrir el teatre, perquè obrir el teatre municipal té un cost de manteniment, de neteja, de llum, de personal, que n'hi ha que pagar. Doncs bé, el Partit Popular el que fa és aprovar un cànon que està molt per baix de lo que costa obrir el teatre, i això el que significa és que en lloc de pagar l'empresa el que tindria que pagar, ho paguem tots els veïns i veïnes de la vall. El cànon que s'ha establert en el plec de condicions és inferior a 3.000 euros, en concret 2.935 euros, per utilitzar el teatre durant 50 dies en la temporada que va d'octubre de 2013 a març de 2014. Segons l'ordenança municipal, el cànon mínim a pagar per l'empresa hauria de ser de 10.000 euros. És a dir, el Partit Popular el que ha fet és decidir regalar-li més de 100.000 euros a una empresa privada. Segons l'ordenança, el preu de la utilització del teatre per a un ús en ànim de lucre, com és el cas del cine, és de 200 euros diaris, que és el mínim per a cobrir les despeses que significa obrir el teatre per al poble de la vall. Per això, el cànon mínim a cobrar hauria de ser, per aquesta temporada, que està prevista per a 50 dies, de 10.000 euros. És a dir, 50 dies per 200 euros al dia, i no els 2.935 euros que ha aprovat cobrar el Partit Popular. Davant d'això, Esquerra Unida ens fem una pregunta que se poden fer tots els veïns. Un ajuntament com el nostre, que no fa coses que són fonamentals per als veïns, que constantment està dient que això no se pot fer, allà no se pot fer perquè no tenim diners, està l'Ajuntament per a fer aquest tipus de regals a les empreses privades?